Som dimarts 21 de juliol, arrenca un nou Infopodcast. Avui amb l'Andreu Jiménez, què tal? Bones, Miquel, molt bé. L'Infopodcast del 9-9, amb Miquel Giol. Andreu, avui parlem de futbol. Sí, ara que ja el Mundial ha acabat, i tot i que estiguem a mitjans de juliol, els clubs de la comarca ja comencen a tenir-ho tot enllestit de cara a la propera temporada, que començarà en breus. I de què parlarem? Ben bé de fitxatges, potser, ara que estem a l'estiu? No és un fitxatge com a tal si ens basem a la seva definició, però és que la Unió Esportiva Vic suma l'Olós a la xarxa de clubs amb qui estableix aliances. Aquest conveni suposa una col·laboració entre les dues entitats amb l'objectiu de potenciar el futbol formatiu, donar continuïtat al desenvolupament dels jugadors i compartir experiències entre les dues entitats i reforçar els projectes esportius. Perquè l'Olost és el primer club que col·labora amb la Unió Esportiva Vic. No, ho fa amb l'Escola del Ripollès, el Folgueroles, equip amb el qual no fa ni 2 mesos que van anunciar una col·laboració similar amb la del club del Lluçanès. Per exemple, a diferència amb l'Olós, l'equip amateur del Folgueroles representa el filial del Vic a quarta catalana. I no m'oblido que, a banda d'aquests 3 equips, el Vic està mantenint converses amb el Club Futbol Arbúcies per afegir-se a aquesta xarxa de col·laboració. I ara què suposa pel club aquest acord? Doncs mira, és molt important, ja que fins a aquesta temporada l'Olós jugava en un camp de terra i a partir del setembre passarà a ser una catifa de gespa artificial. A més, amb aquest canvi de la superfície del terreny de joc, l'Olós buscava ampliar el nombre d'equips, ja que anar al camp de l'Olós no era molt atractiu per als nanos, i ara, amb aquesta gespa, pot provocar que molts sí que vulguin anar a l'Olós a jugar. Andreu, perdona, però ara mateix quants equips té l'Olost? Federat, un, que és el primer equip que juga a quarta catalana, i malgrat això, el club aquest any tenia la intenció de crear un juvenil per tenir més jugadors vinculats. De fet, a les xarxes socials del club hi ha alguna publicació anunciant que busquen jugadors per a aquesta categoria. Ara bé, amb l'acord amb el Vic, tot això ho pot precipitar. Per l'Olós, la recerca de jugadors pel seu equip juvenil serà més senzilla gràcies al conveni de col·laboració. Va, som-hi, Andreu, i avui cap on anem? A Sant Julià de Vilatorta, que estan de festa major, i avui a la plaça Catalunya, a 2:15 de la nit, sessió de jocs a taula a la fresca a càrrec d'Osona Juga. Per tant, una mica de dòmino. Doncs Andreu Jiménez, moltes gràcies. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i la xarxa.